Benvinguts a l'antic centre de salut de la Pobla. Ara, Naina ens contarà informació sobre el centre. Molt bé, gràcies, Margarida. Començaré per el nom, és a dir, el torrent de Sant Miquel. Així és com se diu aquest centre de salut. Això del mapa aquí hi ha Campanet, Buja, Mura, Alcuda i la Pobla. Aquest centre de salut, juntament amb el nou, també cobreix els pacients de Buja i Campanet. Anem a veure si podem entrar, encara que crec que no. Efectivament, aquest centre de salut està tancat. Aquí posa un cartell de que a partir del dia 12 de maig s'ha d'anar al centre nou de veure el CIP nou. I anem! I així hi anem. Moltes gràcies. I un infermer. En aquest centre de salut hi pot haver fins i tot 16.000 pacients. Hi ha 13 consultes i els horaris són de dilluns a dijous de les 8 a les 9 i els divendres de les 8 a les 7. Aquest centre de salut està situat a les afores del poble, així té més bon accés. També és el triple de gran i va costar més de 3 milions d'euros per construir. Aquest és un lloc on els infermers fan feina per controlar si els han de posar una vacuna en els infants o els grans. Com veiem aquí hi ha tot per controlar si té sang baixa, si pot respirar molt i precisament també si li poden posar mascarilla i com veiem, si vos acosteu, aquí hi ha un controlador per s'estar, per si quan el cor va bé. Com veus, aquí hi ha aquesta màquina, veus? Això és tot el que hi ha quasi sempre dins un lloc d'infermeria. Com veiem, aquí hi ha tot el que ha menester per accedir d'oxigen, prediastre oxigen regulable i altres coses. Com podem veure, aquí hi ha venes i bueno, això és tot el que hi ha a dins d'una sala d'infermeria. Moltes gràcies.